L'eficàcia d'un text no ve determinada només per les facilitats que ofereix durant la lectura. Aquest pot de vidre, tot i ser ben clar, tot i presentar-se com un text fàcil de llegir, no conté gaires estratègies comunicatives. Un llenguatge adequat és el primer pas per estructurar el nostre missatge. Amb escriure unes bones paraules no n'hi ha prou. Cal que assegurem la unitat del text. Si volem acabar d'omplir el pot, si volem una perfecta llegibilitat, haurem de fer servir una expressió escrita rica i precisa. I si no ens en sortim a la primera, cal que ho mesclem una vegada i una altra. La reescriptura ens fa reflexionar. Però no ens oblidem de reflexionar abans de reescriure, de contrastar idees, de trobar la millor manera perquè el nostre text sigui adequat al context, coherent i llegible. Hem de diagnosticar quina eficàcia comunicativa té el nostre text una vegada construït i, si convé, reordenar-lo, reescriure'l havent-hi pensat abans. Si abans no fem un diagnòstic, reescriure pot ser una causa perduda. Detectar aquestes zones és mitja resolució i només dependrà de nosaltres trobar la fórmula més òptima per perfeccionar el nostre text i que sigui el màxim d'eficaç possible.